Alguna idea o projecte en ment, vols o necessites fer créixer el teu equip de treball? No importa que siguis una persona o un grup, des del HackLab UPF podem donar-te un cop de mà. El HackLab UPF és un espai de cocreació d'idees que recolza la creativitat i promou el desenvolupament de projectes personals que van més enllà del currículum acadèmic. Així doncs, des del HackLab UPF us podem oferir recolzament depenent de les vostres necessitats, com per exemple, assessorament per part del professorat i experts, posada en contacte amb empreses del sector i professionals, espais tècnics específics i maximitzar la visibilitat i difusió del projecte i molt més. Per fer-nos arribar la teva idea o projecte, només cal que ens en facis 5 cèntims a través del formulari que trobareu a l'espai web del HackLab i a partir d'aquí, nosaltres ens n'encarreguem. Per cert, en cas de no tenir grup de treball definit o si voleu ampliar els membres de l'equip, no patiu, el HackLab UPF us posa en contacte amb altres alumnes potencialment interessats. Aprofiteu la vostra oportunitat i no us quedeu amb les ganes de presentar el vostre projecte. Us hi esperem!